I canviem de qüestió. Algunes fonts parlen que a internet la recerca d'hotels que permeten mascotes han augmentat un 90%. A efectes pràctics, algunes empreses del sector turístic xifren en un 20% el nombre de reserves condicionades al fet que el gos pugui acompanyar els seus clients. És un mercat a l'alça i que reflecteix el canvi que la societat està fent en aquest sentit. I que Vilanova i la Geltrú hagi incorporat una platja de gossos pot ser un reclam per a aquells turistes que surten de casa amb la seva mascota. En Francesc Sedeño viu a Lleida i per motius de feina molts cops ha de venir a Vilanova i la Geltrú. Des de fa temps que ho fa amb el seu gos i ha trobat a l'Hotel César l'establiment que li permet estar fora de casa, però acompanyat del seu gos. A l'hora de buscar un hotel, la primera condició de preferència és que el gos pugui anar amb ell. Sí, valoro l'oferta i que dintre de l'oferta es contempli la missió de les mascotes. Vull dir, per què? Pues perquè cada dia més, vull dir, la mascota és un mes de la família i aleshores pues contemplem això. La convivència entre clients amb i sense gossos és entrada respectuosa, perquè qui viatja amb gossos ho fa amb uns animals que tenen un comportament molt tranquil. El que jo sempre havia detectat és que la persona que viatja amb gos, el gos sempre és molt educat. No? Al contrari del que pensem, el gos és un gos que qui s'atreveix a portar-lo és perquè sap que no molesta. I llavors, doncs, al principi eren estrangers que potser anaven a un lloc, a un altre, i ara ja és, no quasi tothom, però tots els que tenen gos intenten anar de vacances amb el company. El César de Vilanova és un dels hotels que s'anuncia com a pet friendly. Ho ha estat sempre i ara veu l'opció de platja per a gossos que hi ha a Vilanova com un atractiu més per a aquest sector de turistes. La part més a ponent de la platja del Far està senyalitzada per poder ser utilitzada per a gossos, una platja que té una normativa pròpia i que tindrà un control sanitari més estricte. Es farem els controls i farem doncs, el control de qualitat de la sorra, es faran serveis de neteja, evidentment, un dels requisits, això doncs, ho hem estat treballant internament, també doncs, amb els serveis de benestar animal, doncs, és fer el control sanitari de la sorra, les neteges doncs, constants, per això l'acotem i per això la definim, a diferència d'altres experiències o d'altres municipis, nosaltres l'acotem per poder incrementar el servei de neteja en aquell punt concret de la platja. La temporada de platges a Vilanova va començar a principis d'aquest mes de maig i aquesta setmana s'han incorporat una part dels serveis de vigilància.